Bueno, bon dia. Nos anem ja de l'habitació. Que penita, perquè la veritat és que ha estat superguai aquest hotel. En fi, anem a agafar bus i anem cap a Miyajima a visitar un par de... Bueno, hi havia un temple que volíem visitar i acabar de visitar un parell de coses i listo. Vale, adiós. Bueno, ara anàvem cap al temple, nos hem desviat un moment perquè hi havia unes cascades i un riu així vessant i tal. Te has equivocado de camino. Bueno, me he equivocado, pero hemos ido a un sitio super guai, eh? Bueno, la qüestió, hem anat per aquest camí i tal, i n'hi ha un riu que va vessant amb unes cascades i demés, i la veritat és que és espectacular, però espectacular. De millors puestos que hem anat. I ha estat de xiripa, però la veritat que molt guai. Bueno, la veritat que acabam de sortir d'un puesto espectacular. Era una sala plena de farolillos i demés, estàtues de Buda per venerar i demés, i ha estat increïble, o sigui, preciós. Crec que de lo més guapo que hem vist en aquest viatge. I aquest temple està sent molt, molt, molt xul, espectacular.
I amb aquestes vistes nos despedim de Miyajima. Ara anirem cap al centre de Miyajima a agafar 4 souvenirs i automàticament ja nos anirem cap a l'estació de ferri i agafar el tren cap a Hiroshima per agafar Shinkansen a les 3 de Sorobasa cap a Osaka. Així és que res, supos que aniré gravant per el ferri, per Shinkansen o si no ja directament a Osaka. Bueno, ja estem a Osaka, hem vengut per a una horeta més manco. La veritat és que ha estat una pallissa brutal, estem rebentats tots dos. Ya estás conmigo. I al final han dit d'anar a fer una volta per no quedar-nos en el hotel i tal, però no s'haguessin quedat. Ara res, estem fent una volta sin destino, simplement passejant i de més, i bueno, Y parece esto Gran Vía en Navidad. exactament, ara us ensenyaré. Igualment demà ja anirem a Nara i de més, però avui relax. I si s'agrava poc és el que hi ha. Bueno, us ensenyo.